Doncs això de la campanya de Nadal, però sobretot d'Amazon. En parlem ara amb el Pròsper Puig, de Barcelona Comerç. Molt bona nit. Bona nit. I la Isabel Mariscal, que és consultora i professora d'Escodi, que és una universitat especialitzada en comerç. Molt bona nit també, gràcies per ser aquí. Amazon és una amenaça o no pel comerç de proximitat? A veure, Isabel. A veure, és una gran plataforma tecnològica i és un marketplace i això és un nou player que ha entrat i no el podrem treure. O sigui, hem de conviure amb ell. Llavors, nosaltres hem de jugar al nostre joc i el comerç de proximitat el que ha de fer és no només vendre productes, sinó accionar altres palanques de valor, com, per exemple, servei i altre tipus d'accions amb la que tu puguis mantenir el teu, sento la paraula en anglès, no? El teu engagement amb el teu públic, no? És a dir, la teva clientela, no? Voler fer un marketplace i voler-li fer la competència a Amazon em sembla que és, jo diria que ridícul, no? Evidentment, i nosaltres, per exemple, el que sí que demanem d'Amazon i d'altres plataformes és equitat fiscal. El que no pot ser és que tinguin aquests avantatges que tenen que els altres comerços no tenen, o les altres empreses, no? Llegia que estan pagant una mitjana d'impostos del 9% aproximadament, quan les empreses estan pagant el 24%. Doncs segurament aquí sí que hi ha un camp per recórrer, no? O a l'ús que fan de l'última milla de les ciutats. Aquí segurament també hi ha una despesa mediambiental que algú té que assumir. Repartiment, et refereixes? Clar. La mobilitat que genera el comerç. Exactament, estem en un moment que estem posant en qüestió la mobilitat i que estem fent estudis sobre l'impacte que tenen inclús per la salut de les persones, doncs segurament aquí és dir, hi ha un camp per córrer perquè tinguem una equitat i també amb l'equitat laboral. És dir, nosaltres penso que estem treballant al comerç de proximitat i el comerç en general i les empreses donant uns salaris dignes a la gent i que es guanyin bé la vida. És dir, a vegades... Perdona, ja anirem. No, que ara m'he recordat una pel·lícula de Ken Loach que vaig veure que explicava una mica aquest món d'Amazon, no? I dius, ostres, jo vull que els meus veïns tinguin qualitat de vida i que tinguin uns sous que puguin viure bé, no? I aquí hi ha un camp per recórrer molt important. Clar, perquè Amazon, quan justament l'alcaldessa va recomanar als barcelonins no comprar a Amazon, va respondre dient, home, jo treballo amb milers de petites empreses o de petites botigues, és a dir, que Amazon és una plataforma, però hi ha també petit comerç que hi treballa, no? Hi ha marques que decideixen a curt termini obtenir una expansió, una viralitat que no arribarien per seu propi esforç, d'alguna forma, o per la seva pròpia inversió. Però és el que comentàvem abans, o sigui, que també és la pròpia decisió d'aquest petit comerç o de la marca en si, de dir, o sigui, analitzar riscos i de dir, bueno, vaig a créixer d'una manera més orgànica o invertint sobre mi en la meva plataforma online, fent el meu màrqueting, o inverteixo en Amazon perquè al final Amazon el que et demana és que inverteixis amb ell i ell té les teves dades, té tota la teva informació. Llavors tu has de saber bé què vols, si créixer a curt termini d'una forma però estàs venent a llarg termini, m'explico? El teu negoci l'estàs venent a llarg termini perquè ells tenen les dades del producte que tu més vens, m'explico? I tenen tota la informació teva. O sigui que perds una mica el control sobre el teu negoci, seria això? Bueno, a llarg termini pot ser una trampa, o sigui, a curt termini pots tenir un sprint. I una facilitat, no?, perquè tens una plataforma a punt per vendre. Exacte, però el que té el negoci online és que té totes les dades i tota la informació, tots els moviments, la demanda, tota la informació. I si el teu producte funciona, sap, o sigui, no necessita fer I+D per treure tota l'oferta per saber què funciona, què no funciona. O sigui, ell té les dades, només ha de replicar el teu producte estrella, el teu producte estrella, el teu producte estrella, fer la seva marca i posicionar-lo al costat teu amb un preu per sota del teu. O sigui, és un negoci molt fàcil, en aquest sentit. O sigui, tu comences i tens aquesta reacció, aquesta alegria, aquest impacte a curt termini de estem venent, estem arribant aquí, estem arribant allà, però la sostenibilitat de la teva empresa a llarg termini, de la protecció del teu producte, sí, evidentment si tens un valor afegit, si no tens valor afegit. Jo penso que al final dones valor a Amazon, és a dir, no dones valor a la teva empresa, sinó que els dones valor a ells, no?
Jo penso que si és un negoci molt petit, bueno, se'n pot sortir. En el moment que creix, això canibalitzen, és a dir, si ho han fet amb grans empreses, la Tallalla ho han fet amb Nespresso, imagina't, si són capaços de fer-ho amb Nespresso, si no poden fer-ho amb qualsevol altra empresa que suposin. Aquesta va ser l'anàlisi que jo vaig fer. Vaig mirar Nespresso i ja sabia que estaven fent, però totes, o sigui, tipus Zalando, tots els marketplaces el que fan és arribar, treure tota la informació, fer segments i crear marques paral·leles, que no sabem que són seves, i el que fan és competir dins el segment. O sigui, són marques pròpies. Ja m'explicava en un cas, diu, no sé, suposo que per intel·ligència artificial i els algoritmes que tenen, diu, és que jo crec que saben hasta el que faré. No el que estic fent, sinó el que faré, clar. A mi em fa por això, és a dir, la teva llibertat individual on queda, no? Inclús la capacitat de decisió a l'hora de comprar. Estem induïts a comprar el que segurament ells són capaços de posar-nos al nostre abast. Hi ha plataformes de comunicació online tipus com WGSN, de Value GSN, que informen sobre tendències, informen sobre moda, ara han entrat amb el tema de food, i ja fa temps que treballen en una plataforma amb Big Data i el que fan és tota l'anàlisi de tots els comerços electrònics, què venen més, si un article està esgotat, en quin color s'està venent, o sigui, això rastreja tota la informació de tots. I després una altra cosa, què fan amb la gestió de dades? Perquè, clar, les dades les tenen totes. Sí, clar, és més fàcil quan tens tota la informació. La polèmica d'Amazon i el petit comerç recorda una mica debats històrics amb centres comercials versus petit comerç, no? Si acabaria devorant el petit comerç, i això no ha estat així. El petit comerç ha tingut problemes, però també ha tingut altres problemes, els preus del lloguer, la gentrificació, etc. Tu ho vius així també, però és perquè com aquesta batalla del gran contra el petit? Home, és que nosaltres sempre som els petits. Aquest és el tema. No, jo penso que tenim una capacitat d'adaptació molt important. Jo penso que aquesta pandèmia ens ha posat en valor, és a dir, els veïns saben perfectament qui ha estat al seu costat en aquest moment, no de producte, és a dir, jo penso que nosaltres tenim la capacitat de decisió sempre, en el centre de la capacitat de decisió tenim a les persones, i això és molt important, aquest tipus d'empreses no, i això penso que s'ha posat en valor, evidentment que ens preocupa aquest tipus de competència, però bueno, jo penso que ens en sortirem i ens en sortirem bé. No és pitjor que quan van començar a proliferar els centres comercials. I ara estan passant una crisi important que veurem com se'n sortiran. Vosaltres esteu oberts i els centres comercials? Sí, però ja no dic ara en aquest moment, que això és anecdòtic, podríem dir. Veurem com evolucionen. Veurem si realment la competència de l'online no és directament la competència que li fa gent a les grans superfícies. Perquè nosaltres som molt adaptables al nostre client, perquè estem a prop d'ell. I jo penso que ens en sortirem bé. S'està demostrant ara aquests dies, vull dir, el que són els comerços de proximitat estem funcionant i estem funcionant bé, i tots els sectors, els que estan oberts, ara han tingut el problema de la restauració, però jo penso que ens en sortirem, segur. Com ho veus, tu? Doncs jo crec que hi ha una part, per exemple, a Amazon, que és la que no pot competir amb nosaltres, que és amb el tema dels frescos, en quant a alimentació, per exemple. I aquí jo crec que és una molt bona oportunitat, i hi ha, per exemple, comerços tipus Ametller, que això ho entén perfectament, i ha estat una proliferació, un pla d'expansió té increïble, com ha crescut. Llavors, jo crec que quan hi ha categories que no poden competir encara, llavors, en aquest sentit, nosaltres ens hem de fer força en aquestes categories que realment ells no poden, i sobretot en el servei. En el servei hi ha atenció i en estudiar sobretot la psicologia. Jo crec que en aquesta pandèmia ha estat clau per poder resistir, competir i continuar venent, era no vendre producte, o sigui, era entrar a estudiar, a analitzar la psicologia del teu client, del teu consumidor, depenent de la marca que tinguessis o del producte que tu estiguessis treballant, i analitzar què sentia i què necessitava aquesta persona en aquell moment, i donar-li. Perquè eren emocions. De vegades no era el producte, sinó l'acompanyament. Vam dissenyar targes de felicitació, dedicatòries, tal, vam fer tota l'anàlisi del que volia aquella persona que entrava a comprar. I, com deia, gairebé no estem venent el producte, estem venent targes de dedicatòries, o sigui, és analitzar molt bé què necessita. Això que deies tu, jo penso que els eixos comercials s'han fet forts, sobretot al voltant de l'alimentació. L'eix comercial que té una alimentació potent ha funcionat molt millor.
I aquí juguen també el que deies tu, aquest tipus d'empreses, amb Vallès i altres, no? És a dir, si tu tens en el carrer tens alimentació de qualitat, fa que tot el més funcioni. Això que sortia al reportatge, que alguns comerciants deien home, venen aquí, fan la foto, o miren, o se'n proven, i després el client acaba comprant a Amazon, això és una cosa que passa molt amb el comerç. S'hauria de regular, o es pot regular d'alguna manera, perquè al final algunes botigues s'han convertit en els emprovadors d'unes compres que no els hi acaben fent. Difícil, eh? És molt difícil regular això, a no ser que no els deixis entrar. No, tot depèn del nivell de conversió que tinguis. Clar, si tens 30 persones a la botiga, cap de les 10 et compra i tothom ve... És un problema. Això està passant molt amb electrodomèstics, per exemple, amb esport, i al final hem de guanyar per servei, per crear la comunitat. Per exemple, en el cas d'esport, que passa molt amb les sabatilles, crear el club de running, crear aquesta comunitat i sobretot el servei. I és recomanable pel petit comerç vendre online, que no utilitzen Amazon, sinó altres sistemes, per exemple, la Boqueria ho ha posat en marxa, avui en dia és imprescindible. És imprescindible. Com a mínim tindrà... És a dir, a vegades quan parlem de digitalització ens enfoquem en el marketplace. Hi ha moltes coses per fer, per arribar al teu client. Entens? Llavors, jo penso que aquí sí, voler competir en segons què no, però evidentment tenim que tindre presència a les xarxes i tenim que acabar... I això s'ha demostrat, per exemple, en floristeries per Sant Jordi, en plena pandèmia, s'han salvat per això. Perquè has sabut arribar al seu client i només podies arribar via digital. I sobretot tenir la informació digital per connectar amb ells, perquè nosaltres ens vam trobar també en algunes botigues que, al moment de confinament total, que no ens ho esperàvem, quan volíem comunicar, ei, us portem la compra a casa, no teníem la informació, no hi havia un sistema de dades registrat, i llavors no podíem contactar amb ells, no podíem comunicar. Jo penso que han fet un salt quantitatiu brutal en aquesta pandèmia, la digitalització del comerç de proximitat, segur. Accelerador de processos, no? I ara, em deixes un moment que feliciti a l'alcaldessa i al tinent d'alcalde Collboni. Per acabar, us ha semblat bé que l'alcaldessa recomani no comprar a Amazon? A nosaltres sí. Però no és que no recomani, que posi en valor el nostre, perquè al final el que diu és això, no? Aneu a comprar en el comerç de proximitat, que és la que us ha fet l'acompanyament a aquesta pandèmia i la que ho necessita aquest Nadal. És molt curt, és una bona... Posar una mica de seny, o sigui, de dir responsabilitat. Jo m'estimo més que digui pensem... En positiu. Pensem, sí. En positiu. Pròsper, Isabel, gràcies per venir. Gràcies a vosaltres. vosaltres.